guió és això, és un punt de partida, diguéssim, una guia per no perdre el temps durant el rodatge, saber allà on has d'anar, amb qui has d'anar-hi, més o menys quin vestuari, quina posada en escena o quina direcció d'art s'ha de tenir, i a partir d'aquí anar intentant buscar la millor manera d'encaminar el que sembla que és el millor. Per exemple, l'última pel·lícula, el guió, no van portar mai al rodatge. A l'hotel en teníem un o així per veure el que havien de fer, però vull dir que mai el van portar allà en el set de rodatge, diguéssim. De fet, l'últim guió, per exemple, no tenia cap diàleg. També els podia haver escrit, però era una pèrdua de temps, perquè si els escrius i després igualment no els fan servir perquè els has d'escriure, vull dir. Prefereixo que si igualment després no ha de ser tan fidel al que s'ha escrit, tant per tenir a deixar clar que pot ser que vagi cap aquí, cap allà, però té un cert marge d'obertura o de que pugui derivar cap a una cosa o cap a l'altra.